La crisi de la Covid-19 ens ha situat en una nova realitat caracteritzada per la imprevisibilitat i el canvi. Els ajuntaments en acció. Els alcaldes i alcaldesses i les diverses administracions locals han estat al capdavant dels ajuntaments prioritzant les decisions i establint els criteris d'actuació. Coordinació de les forces de seguretat. Organització i reorganització del personal dels ajuntaments en funció de l'evolució de la pandèmia. Suport a les xarxes de voluntariat i entitats. Informació a la població per tots els mitjans possibles. Protecció de la ciutadania i dels entorns vetllant per la neteja i la desinfecció d'espais públics i el repartiment de materials de protecció. Ajuda als col·lectius vulnerables. Entreteniment i foment de les convocatòries ciutadanes i culturals. Sancions i recomanacions per actituds contràries a les normes establertes. Vetlla per la correcta aplicació de les fases de desconfinament, perquè tenim valors. La proximitat, el respecte, la solidaritat i l'equilibri són els valors que mouen les polítiques locals. La gestió municipal i la presa de decisions per part dels alcaldes i alcaldesses s'ha vist perjudicada per una limitació i invasió de les seves competències municipals. El govern de l'estat espanyol ha posat al capdavant de la gestió de la crisi unes estructures obsoletes i antiquades que han actuat de forma erràtica i impròpia d'un estat democràtic de l'Europa moderna. El govern de la Generalitat de Catalunya ha anat per davant amb l'actitud propositiva davant d'un govern d'Espanya que ha mostrat una gran manca de respecte per les autonomies i la seva capacitat de gestió. Una república hagués pogut convertir aquesta crisi en una oportunitat de creixement com a país i de foment a la igualtat i els valors democràtics. Tot el que estem aconseguint i tot el que aconseguirem per fer front a la pandèmia no hauria estat possible sense tots els col·lectius als quals dediquem el nostre reconeixement. I gràcies a la ciutadania per l'esforç que ha fet amb el confinament. També volem tenir un record per totes les persones que s'han dut la Covid-19 i els que en pateixen les conseqüències. Amb la progressiva tornada a la nova realitat, ens caldrà la responsabilitat tant individual com col·lectiva i el seguiment de les recomanacions i les mesures de protecció proposats per la comunitat científica i les autoritats sanitàries. Tenim per davant grans reptes com a societat i amenaces imprevisibles que la pandèmia ha posat en evidència. Però seguim traçant el nostre futur i el nostre camí amb la feina de cada dia, amb les persones dels nostres pobles i ciutats i amb els nostres valors.